El capital especulatiu troba en el mercat immobiliari una font fiable d'ingressos, una font que raja sang de les treballadores catalanes que necessiten la major part del seu salari per poder-se garantir un sostre amb dignitat quan no són expulsades de les seves llars. L'exclusió residencial és una problemàtica que està a l'ordre del dia arreu del nostre territori. A les nostres comarques tenim desenes de famílies que són desnonades cada setmana. A Manresa, aproximadament 3.400 persones estan en risc d'exclusió residencial, mentre que la ciutat té uns 8.000 habitatges buits. Per parlar, estem aquí avui amb en Jesús, que forma part del Moviment per l'Habitatge. Bon dia, Jesús. Bon dia, què tal? Explica'ns una miqueta la problemàtica de l'habitatge. La problemàtica de l'habitatge bàsicament és perquè el sistema tracta l'habitatge com una mercaderia i no com un dret. I amb les successives crisis i problemes econòmics, la gent que no pot pagar les hipoteques, els lloguers, i es queden sense casa. I un cop han desnonat a una família, quines són les opcions que té? Bé, les alternatives els haurien de donar les administracions, Ajuntament, Generalitat. El que passa és que molts cops per manca de recursos, altres per falta de voluntats. El màxim que acostumen a fer és donar 2 o 3 dies d'un alberg i entenem que unes famílies no poden estar en un alberg i menys només 2 o 3 dies. Clar. Per tant, és molt important que les famílies puguin no perdre el seu habitatge. Però quan això passa i les administracions no donen resposta, què és el que feu en aquests casos? Bé, malgrat la resolució del Tribunal Constitucional, que ha suspès diversos punts de l'ampliació de la llei 24/2015, el que nosaltres tenim clar és que la gent, les famílies no es poden quedar al carrer i, per tant, l'últim recurs, i el fem servir, és l'ocupació. Clar, i això no està exempt de repressió a sobre, no?, per part de l'Estat. Sí, com ja sabeu, la famosa llei Mordassa, doncs aprofiten i intenten frenar-nos de qualsevol manera i ens han arribat a multar fins i tot amb més de 20.000 euros per aturar un desnonament. Doncs moltes gràcies, Jesús, per explicar-nos una miqueta la problemàtica de l'habitatge aquí a les comarques centrals, una problemàtica que, per desgràcia, es repeteix en altres punts del territori, és compartida, i sobretot moltes gràcies per la teva lluita i per fer de sostén a totes aquestes famílies afectades que ho necessiten i que sense moviments com el de l'habitatge, que està tan organitzat, doncs segurament no tindrien altra alternativa. Cal aturar d'una vegada per totes els desnonaments, i més ara en la situació d'emergència. És imprescindible una regulació més estricta del mercat de lloguer, que fixi la limitació dels preus per tal que les llars només hagin de destinar el 30% dels ingressos a les despeses de la llar. Per altra banda, caldrà ampliar el parc públic d'habitatge mitjançant l'expropiació a grans tenidors, bancs i fons voltors. Tot plegat amb uns serveis que siguin completament universals per totes les persones que viuen al territori, independentment de la seva situació administrativa. En aquest nou cicle per guanyar, l'habitatge és un dret fonamental. Defensem-lo. Vota CUP.